7:21. Ara en 2 minuts en Joan Garcia ens porta a remar amb el club que té l'única trainera que navega pel Mediterrani. Espai. Va! 1, 2, 1. Molt d'esforç i bona tècnica és el que es requereix per disfrutar d'un esport que té la clau en un bon treball en equip. Ho sap molt bé la gent del club de rem Badalona. Avui la trainera descansa, a l'aigua hi ha una altra embarcació. L'Enric Llagostera és el timoner. Això del llagut català, que són 7 metres i mig d'eslora i uns 2 metres de màniga que fan. Són 8 persones, 8 tripulants, més el timoner. Ens hi espera l'equip femení, campiones de Catalunya i sotscampiones d'Espanya el 2006. Naturalment, ens hi embarquem. Bon dia, noies. Bon dia. De seguida queda clar que d'això de remar se n'ha de saber. És molt important, cada vegada que s'entra el rem a l'aigua, frena l'embarcació. És molt important entrar tots alhora. L'equip té una mitjana d'edat alta, 42 anys. Com a la feina, aquí tampoc no és fàcil conciliar família i esport. Tu has de muntar d'una manera doncs que o el marit, o si tens els fills més grans es queden sols, o amb els avis, o bueno, com sigui, a vegades fins i tot els hem de portar aquí i els hem de portar a la barca, perquè no els pots deixar sols a casa. Però l'esperit esportiu és el que més motiva. Quan gent de la nostra edat, per exemple, en 45 o 46 anys, doncs la seva meta és sortir el diumenge a passejar a la Rambla, fer un cafè i tornar cap a casa. Doncs això et fa sentir jove d'alguna manera, no? Vist des de la platja, la imatge és de postal, però el llagut s'hi treballa fort. Atenció, babord! Claveu! Endavant! 2, 3, va! 1, 2, 3, 4. I és que en el fons mana la competició. Competir és el que jo vull i si guanyem molt millor. Arribem a port. El que jo no sabia és que amb els periodistes aquestes noies tenen un costum. Normalment tirem el locut a l'aigua. Ah, sí? Bueno,